Hola, bon dia. Avui us explicaré els canvis estructurals que hi van haver a la ciutat de Barcelona amb motiu de les Olimpíades del 1992. Els primers Jocs Olímpics que es van realitzar a Barcelona van ser l'estiu del 1992. Aquesta celebració va durar des del 25 de juliol fins al 9 d'agost. Hi van participar un total de 9.356 atletes, tant homes com dones. Van assistir-hi 169 comitès nacionals que van competir en 32 esports diferents. La mascota d'aquell any va ser en Kobe, que representava un gos. Abans del permís que van rebre per poder fer les Olimpíades del 92, l'Ajuntament de Barcelona ja ho havia intentat 4 vegades. La primera sol·licitud va ser l'any 1920 per organitzar-les el 1924, i així amb les dues intencions següents, i la quarta intenció va ser l'any 1965 per organitzar a Barcelona els Jocs Olímpics del 1972, però sense cap raó la candidatura va canviar de Barcelona a Madrid. Finalment es va concedir el permís per realitzar els Jocs Olímpics l'any 1986. Tenien per endavant 6 anys per poder-ho preparar. La finalitat era construir l'equipament necessari per acollir aquells jocs i que un cop acabats fossin funcionals. A nivell urbanístic, els canvis més importants es van dur a terme a la façana marítima de Poblenou. Fins a aquell moment, aquella zona acollia només indústries, moltes d'elles degradades i obsoletes, i amb l'arribada dels jocs es va dotar d'equipaments públics i es va fer servir com a vila olímpica per als esportistes. Es va convertir en una zona de barris residencials, amb grans parcs i zones d'oci. Després tindríem la zona de Montjuïc, que havia donat l'esquena a Barcelona i es trobava aïllada. Es va fer desaparèixer els barris de barraques i es va construir una gran zona d'equipaments, que van convertir aquella zona en un complex esportiu i d'oci dels més grans d'Europa. Era l'anella olímpica i la formaven l'estadi, el Palau de Sant Jordi, les piscines de Picornell i de Montjuïc i la Fira de Barcelona. Molts d'ells formaven part de l'exposició de 1929 i amb aquests jocs es va poder aprofitar i donar un nou ús. Avui en dia es continuen usant per a esdeveniments esportius, musicals, culturals, etc. Altres zones que es van adequar van ser des de la Diagonal fins a Esplugues i la zona de Vall d'Hebron. Aquests emplaçaments estaven estudiats per tal de revolucionar la ciutat tant al centre com la perifèria. Es van adequar carrers i places per tal que les comunicacions tant a nivell de transport públic com privat fossin bones. També es va construir el que coneixem amb el nom de les rondes. D'aquesta manera es va poder connectar millor la perifèria amb el centre de la ciutat. Es podia anar des de qualsevol seu de la ciutat a la Vila Olímpica en menys de 25 minuts. Això va suposar un cost molt elevat, però alhora era un canvi que Barcelona necessitava, ja que des de l'època de la dictadura hi havia zones que s'havien degradat molt. Com heu vist, Barcelona va fer molts canvis en poc temps i tots van millorar la seva imatge.